Pepet i Marieta celebren la sal de la vida en el seu últim disc. El grup de les Terres de l'Ebre torna per recordar-nos que l'estiu és a tocar i ho fa amb més energia que mai. La sal de la vida inclou 11 temes que abracen tota mena d'estils musicals, des del reggae fins al merengue, passant per l'esca i la rumba, sempre fidels a la seva vessant més festiva. La paraula que ara escric per cantar les dits, focalitza, focalitza, focalitza el pes, xucanta, temps al cap real del vent. Amb bon humor i molt poca vergonya, Pepet i Marieta repassen més de 10 anys de carrera i per fer-ho conviden altres amics a afegir-se a la festa, com l'Àlex Seguí, de La Gossa Sorda, que ha col·laborat en aquest primer single titulat La nineta dels meus ulls. La nineta com...